Molt bona gent, què tal, com va això? Ja sabeu que fa dies que vaig dient que gravaré uns vídeos i tal i qual. Ves que veig que no tinc temps, no puc estar gravant vídeos, així que ho sento molt, espero que em disculpeu i que més endavant espero poder complir la paraula, Salut, vinga, ja que marxo. Ja marxes, xiquet? Sí, ja marxo. Ja has menjat prou? I menjat bé, i tant. Vale. Home, vinem a fer dos estimades. Ja Jo. ens veiem la setmana que ve. I a veure si em vens a veure més sovint, Que ja sembla que els vells com més anem menys valguem. Ja vindré. Vinga, au. Dios, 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 Dios. Dios, Dios. Dios. Oi. Oi. Lorena, he dejado mi barca. Ai, localista. Hola, Marcel. Hola, què tal, guapo? Sí. Soc la Rosalia. Escolta'm una cosa. Què et va bé? Fem els peus avui? Sí? L'ull de poll de sempre. És que em fa molt mal, no puc caminar. I les sabates que no m'entren. Molt bé, guapo, a les 7. A les 7 va perfecte. Sí, a les 7, sí. Les ungles també me les hauries de fer, sí. Tinc tots els llençols esgarrapats de la part de baix. Vale. Pues mira, fem una cosa. Jo ara ja em fico els peus en remull, vale? I així ja ho tens tot mig estovadet quan arribi l'hora. Sí? Ja tens mitja feina feta. Saludos a ta mare, Vinga. Adiós, Dios. Dios, Marcel, Dios. Som-hi. Ui. Ai, Rosalia, que fotràs de morros. I ara l'altre. Ai. I això s'ha deixat xiquet. Sembla una filmadora d'estes de vídeo, d'estes modernes. Sí, no?